L'operatiu de lluita contra incendis d'Eivissa tindrà enguany 3 camions autobomba. Ja han arribat a l'illa els mitjans aèris que seran disponibles fins a final d'octubre. L'helicòpter, que s'ubicarà en el recinte militar de Sacoma, i l'avió amfibi, que serà a l'aeroport. Libanat ha destacat el model interinsular d'aquesta campanya, amb el qual qualsevol mitjà es pot desplaçar a d'altres illes en cas de necessitat. Enguany els treballadors de l'operatiu faran 6 mesos, si no 4, com l'any passat, i seran en total quasi 100 efectius entre membres de Libanat i agents de medi ambient. La disposició a Eivissa està formada per dos tàndems, brigada autobomba, que tenim separat zona nord, zona sud d'Eivissa, més un picat que també fa vigilància de les zones de menor cobertura visual, els vigilants que ja són les torres de vigilància.